Dues dones que intenten sobreviure al món d'avui amb armes diferents. Pues esto que le digo, que llevo días llamando. Però que no t'agrada, si és molt bo. L'Eva Tortosa es posa a la pell d'una policia local excèntrica. Li fotria el telèfon pel forat groc. Oiga? Sí. La Pili Muns és una mestressa de casa molt púdica. Mira, és que el deixes allà amb un raconet que si t'espistes és com si no hi fos. La Maite, una cridanera fogosa i excèntrica. El meu home menja el que jo li poso. I en canvi ell, tant sí com no, que volia un pot d'olives amb pinyol. La Lourdes, una mare preocupada pel seu fill, Més tranquil que un xífero. amb un guió que no et deixarà indiferent. I com és que has trigat tant? És que no m'hi quedava ni a la de 3. Una combinació que dona lloc a escenes realment còmiques. Jo em dic Lourdes. Ah, doncs encantada, I fa dies, que coincidim. Una posada en escena hilarant. Me'l portin de l'Uruguai? I no et sap greu? Greu? Ja està, Cuca, ja està. No, ja està, no, Lourdes? Que li ha fotut un cop de pala enmig de la cara que el podia haver deixat tonto. Preparat per un ping-pong dialèctic àcid i mordaç, amb el qual no podràs parar de riure. Sí. Vam anar provant i mira. I patapam? Sí, va venir aquesta perla.